Un total de 8 equips participants van ser els que van disputar el torneig de 12 hores de futbol sala al pavelló municipal de l'Hospitalet de l'Infant el passat dissabte 31 d'agost. Va ser una iniciativa per part de l'Associació de Joves de l'Hospitalet de l'Infant. Bueno, pues hem preparat un torneig 12 hores de futbol sala. En aquest cas, bueno, no arriba a les 12, però són unes 10 aproximadament. I és el primer torneig que es fa aquí al poble i a veure si per l'any que ve tornem a tindre un altre. Per tal de dinamitzar el torneig, els equips van estar dividits en dos grups i es van disputar dos partits alhora en tot moment, el pavelló municipal i, paral·lelament, el pati de l'escola mestral. Bueno, a part d'oferir l'activitat del torneig, per als propis jugadors també oferim servei de barra per part de la Junta de l'Associació de Joves i també servei de food truck. Els guanyadors d'aquesta primera competició van ser Campeones i darrere d'ells, com a subcampions, Frigaza. I en tercers classificats, Intermitente. Bueno, tots són premis monetaris que es fan a través de les inscripcions dels equips i a través de lo que es tregui de la barra. Aquest esdeveniment va ser una novetat de l'Associació de Joves de l'Hospitalet de l'Infant que esperen que tingui una continuïtat, ja que fan un balanç molt positiu d'aquesta jornada esportiva.